d'agost, camina a poc i fes que passin 100 estius abans que surti el sol. Que l'amor aixequi un últim cop aquest parell de cors cansats al cel dels somiadors. No pot fer-se això! Mira, com lo diu! El torneig local de Barcelona de la World Robot Olympiad 2016, una de les competicions de robot. Són 20 els equips que participen en el torneig local de Barcelona del World Robot Olympiad, repartits en 3 categories que van des dels 7 fins als 19 anys. La dificultat afegida ha estat construir el robot en 2 hores i mitja. A desenvolupar la creativitat i la seva iniciativa. Soc l'ombra i tu ets la llum, tu el far i jo els escuts. Creix un desig tan fort que fa embogir, tan pur, tan viu, que ens mata. El teu verí arrela tan endins, tan lluny d'aquí, ens pot